moment amb tu. Ens coneixem d'alguna cosa? No tinguis por, no és per res dolent, només vull conversar. De què? Què vols? Sé que no tens feina i que estàs a punt de perdre el pis. Qui t'ha explicat això? Perdona. Torno a començar, Ho estic fent fatal. Soc en Lluís Guitart. No et conec. Soc amic d'en Ricard Pereira. Ell m'ha parlat de tu. Ah, en Ricard, sí. En Ricard i jo fa temps que treballem junts i mirem d'ajudar les persones que ho estan passant malament. És que ha tancat Can Sureda, que hi ha molta gent que s'ha quedat al carrer i... No ho sé, hem intentat tornar-lo a obrir, però no... De moment no pot ser. No m'ho puc creure. El què? M'estàs demanant diners a mi per tornar a obrir Can Sureda? No, home, no. Perquè si és així perds el temps. Que jo no tinc res, però res de res. Ja ho sé que no tens res. Per això he vingut a veure't. I què vols d'algú que no té res? Vull donar-te diners. Donar-me diners? Això és per tu. Perquè puguis arreglar això del pis i vagis tirant fins que trobis alguna altra cosa. M'agradaria oferir-te una feina, però no puc. Això és l'única cosa que et puc oferir. No vull res a canvi, Només miro d'ajudar-te una mica. No sé què coi passa aquí. Ni per què ho fas, això. Perquè a mi m'han ajudat moltes vegades, molta gent. I ara em toca ajudar els altres. En Ricard em va parlar de tu i vull ajudar-te. No crec que te'ls pugui tornar. No és cap préstec. Els diners són per tu. Però de veritat que no vols res a canvi? No, només vull que els facis servir bé, Moltes gràcies. De veritat, moltes gràcies. Realment les coses són una merda i és molt difícil sortir d'això. Gràcies. Gràcies per ajudar-me a mi i a la meva família. Gràcies a tu. A mi? Per què a mi? Doncs perquè si et deixes ajudar, jo puc fer una cosa bona.